Hola, avui fa 10 dies que va iniciar-se el confinament per fer front al Covid-19. 10 dies d'excepcionalitat en què l'Ajuntament ha seguit treballant i segueix treballant per donar resposta a les necessitats dels gelidencs i les gelidenques, en especial les necessitats dels més vulnerables. En aquests moments és molt important estar informats per canals oficials i des de l'Ajuntament condensem tota la informació en el nostre web, en les xarxes socials i també en el canal de WhatsApp. I estem a la vostra disposició per telèfon o per fer qualsevol tràmit de forma digital. I tot això, com veieu, es pot fer des de casa, perquè el més important en aquests moments és que us quedeu a casa i només sortiu per allò imprescindible, com és anar a buscar queviures, com és anar a buscar medicaments o per anar a treballar si no es pot teletreballar. Ens en sortirem segur, però ho farem molt més aviat si tots plegats ens quedem a casa. Depèn de nosaltres. Fem-ho!